pot no tenir res a veure el projecte que fas de tu mateix i el tu mateix que trobes cap d'uns anys. Començaràs a comprovar, realitat i desig són enemics, es porten la contrària. Què hi fa allò que volies de tu? No compta ja el que t'imaginaves, compta només el resultat final. Qui ets, què fas i la fràgil volada d'unes ales intactes.